Dins la fisioteràpia podem trobar l'especialitat de fisioteràpia obstètrica, que és aquella que disposa de tots els mètodes i tècniques per tal de prevenir i tractar patologies i disfuncions durant el període obstètric. L'objectiu és oferir a la persona gestant la possibilitat de ser acompanyada durant aquest període tan especial i que pugui ajudar-la a descobrir-se i a tractar els dolors i les patologies que puguin anar apareixent. En definitiva, que pugui gaudir i viure més intensament del seu embaràs i del part, a més de propiciar ja des del primer moment una millor recuperació durant el postpart. Llavors, quines competències tenim com a fisioterapeutes? Doncs l'activitat física pre- i postnatal, el control del sòl pèlvic durant l'embaràs i durant el postpart, educació en el naixement, en el treball de la pelvis, la seva mobilitat, respiracions, vocalitzacions, postures diverses, amb o sense parella. A més, el tractament i la normalització de les disfuncions que puguin anar apareixent. Per tant, què pot aportar la fisioteràpia durant l'embaràs? Doncs pot aportar prevenció de la patologia obstètrica, com per exemple qualsevol disfunció o debilitats a través de la gimnàstica prenatal, les respiracions i la relaxació, prevenció de les disfuncions de sòl pèlvic i el control de la postura durant l'embaràs, el postpart i el part i l'orientació en l'activitat física. A més, tractar les patologies i les disfuncions tenint en compte aquest període tan concret que és un embaràs. I, finalment, treball focalitzat en el dia del part, les postures de la dilatació, postures durant l'expulsiu, els esperonaments, o els més coneguts com a pujos, i el control del dolor.